Bon dia a tothom, com esteu? Fa gairebé 6 mesos ens van trobar en aquesta mateixa sala i vaig comentar en aquell moment que no faria una presentació del que seria la col·lecció i la programació i les idees que tenia al voltant del MACBA, perquè primer el que volia fer era comentar-les a les meves companyes. Doncs bé, ahir vaig fer això i avui estem una mica nerviosos, haig de confessar, però sobretot entusiasmats de la possibilitat de presentar-vos la programació del MACBA per aquest any. Haig de dir que, a més, és el preludi, quasi ben en clau de composició musical, del que serà no només aquest any, sinó el que sentim nosaltres que ha de ser un projecte transformatiu que liderarà la història pels anys que vindran. Són les noves maneres del museu, que de fet hem pensat, a veure si puc entrar ja aquí, anomenar-lo el Museu Possible. Per què el Museu Possible? Perquè es tracta no només de presentar aquestes idees quasi bé avantguardistes, de trencar amb el que havia en el passat, sinó de crear un model que trenca amb una idea fixa i inamovible, que, com m'heu sentit en algun moment, trenca també amb aquesta visió d'una autoritat individual de la direcció i que es planteja com una conversa, diguéssim, que rebutja aquesta noció i que es planteja com una conversa d'escolta activa, d'aprenentatge mutu, en el que la direcció és només una part. Hem de desnaturalitzar els hàbits, hem de compartir coneixements ja existents i també veure com podem identificar d'aquells que existien qui són els que encara són absolutament necessaris. Hem recuperat la història de la institució per reflectir sobre ella, per intentar visibilitzar projectes truncats, per parlar de tasques invisibilitzades que, a més, es puguin recuperar, reformular-se o simplement presentar-se perquè siguin més que intencions que poder, en un moment donat, no van passar d'aquí. En aquest Museu Possible, que continua sent aquest que veieu a les imatges, fins que tinguem l'ampliació, això sí, hem heredat una programació, dues exposicions que ja coneixeu, que són la de la Teresa Lanceta i també la Cíntia Marcelles, a la que se li uneix l'exposició fantàstica comissariada per una de les nostres companyes, Clàudia Segura, de la colombiana Maria Teresa Hincapié. Teresa Lanceta, així com a Codi Obert, és una proposta en la que presentem obres de l'artista catalana, dels seus moments tant de viatges, sobretot al Marroc, als Atles, com a la seva relació amb el Raval, que serà una peça fonamental de l'exposició. Com sabeu, ella concebeix teixir com un codi obert. I què vol dir amb això? Que crea una crítica de la imaginació que va més enllà dels límits materials de les obres que crea. Un acte que funciona com una mena de tecné, com un codi obert que ofereix també a possibles col·laboracions amb d'altres. D'aquestes petites col·laboracions en tindrem a l'exposició també, col·laboracions que parlen directament d'una visió de trencar també en aquesta sensació d'autoritat de l'artista i que tenen aquestes complicitats, aquesta noció, diria jo, d'agència col·lectiva al centre de la pràctica de Lanceta. Entre els projectes que veurem, com havia comentat, peces com aquesta de l'Hospital, que no es presentaran, diguéssim, en una visió cronològica de la seva obra, sinó que ens ajudaran a través d'aquesta noció de tècnica, de tecné, a presentar les seves maneres de fer, però també, i una que ens fa especial il·lusió, és aquest tipus de col·laboració que ja ha fet durant tota la seva carrera, amb gent com el Pedro G. Romero, amb la Leire Vergara, i sobretot, des de fa quasi bé 3 anys, amb els estudiants de l'Institut Miquel Tarradell, amb el Departament d'Educació d'aquesta casa i amb el Nicolás Maleve, amb el que han generat un mapa dels oficis del Raval, que ens donarà la possibilitat de tornar a fer palesa la conversa que tenim amb els veïns, que l'hem activat d'una manera molt intensa aquests últims mesos. Han sigut uns mesos
bastant durs i bastant intens i entusiastes. Crec que una de les qüestions que també ens plantegem com a museu possible és aquesta xarxa de relacions, però ho volem fer lentament, ho volem fer d'una manera que trenquem amb el ritme hiperproductiu que de vegades es demana a les institucions culturals. Llavors, aquestes possibilitats jo deia en un moment donat a la meva presentació a la comissió assessora i a les meves companyes cada vegada que ens trobem, hem de fer projectes de slow consumption, que es puguin menjar a poc, que es puguin desenvolupar a poc, que tinguem temps necessari per aterrar i per fer les propostes de la manera que vulguem. Això és també part del museu possible. Com deia, la segona de les exposicions que hem heredat, que estic fascinada i molt entusiasmada d'això, és el projecte de la brasilera amb Cíntia Marcélez. Cíntia Marcélez té una obra, en aquest sentit, recollida per la comissària Isabel Whiteleg. M'he oblidat abans de dir-vos que, com sabeu, tenia el dossier. L'exposició de Teresa Lanceta és una coproducció que fem amb l'Ivan, comissariada per la Núria Anguita i per una de les seves col·laboradores més antigues, amb qui treballava i continua treballant a la revista concreta, la Laura Vilches. Com deia ara, la conjunció de factors, aquesta oportunitat de treballar amb Cíntia Marcélez, per nosaltres és una nova forma de posar diguéssim, la jerarquia i els poders al voltant de l'obra d'art en jaque, no sé com es diu en jaque ara en català, de vegades em ballen les paraules, no ens hi passa a vosaltres? Bueno, la primera exposició monogràfica que tindrem de l'artista aquí a Catalunya, reconeguda internacionalment per la seva obra fílmica, que té un impacte visual molt important. Com deia al principi, tant Teresa Lanceta com Cíntia Marcélez i com veureu també Maria Teresa Hincapié, tenen la capacitat de donar-nos com a punt de partida la quotidianitat per pensar des d'aquí cap a altres mons i altres relacions i associacions entre el que són discussions molt crítiques al nostre moment, la lluita de classes, la qüestió al voltant del treball, la jerarquia i el poder, i com això afecta tant a les comunitats amb les que aquestes artistes es relacionen. Maria Teresa Hincapié, una colombiana que va morir als 54 anys després d'una llarga malaltia i que, com deia abans, serà una de les claus de presentació d'aquesta temporada. Nosaltres estem treballant amb la seva obra, presentar la seva obra amb el Museu d'Art de Medellín, amb l'Emiliano Valdés, que serà també comissari amb la Clàudia Segura. Totes tres, com deia, ens ajuden a pensar una mica en el que ha sigut també per mi una manera de viure la institució des del punt de vista de l'experiència com a institució. Aquesta és una de les altres accions que tenim. Estic deixant de passar les imatges. Si això fos un principi d'infinit, una de les coses més interessants també de la Maria Teresa Hincapié era que utilitzava aquest punt de quotidianitat d'allò que és domèstic, d'allò que és col·lectiu, també com una recerca del sagrat. I dels aspectes que ens semblen més emocionals d'aquesta important exposició és el fet que nosaltres tindrem uns artistes convidats, des de la Coco Fusco, José Alejandro Restrepo, Mapa Teatro i María José Arjona, que ens ajudaran a reproduir, reinstage, reenactment, a crear reenactments de les seves performances. I col·laborarem amb el Granier, aquest centre de producció, que ens ajudarà també a portar tot a terme la institució. L'exposició. En aquest sentit, vull dir que una de les coses que ha sigut més importants d'aquests mesos ha sigut les converses que hem tingut amb la gent de la ciutat. Grans equipaments, petits equipaments, agents, col·lectius. I aquesta necessitat de col·laborar amb d'altres dintre de la ciutat, de sentir-nos part d'un cercle, de sentir-nos part d'una comunitat, d'una xarxa que va més enllà del barri, que va més enllà de vegades de la ciutat, és i serà molt important per al futur del MACBA. Aquestes relacions ja les hem comentat aquí, però es veuran d'una manera més
més pertinent quan parlem d'algunes de les exposicions que farem a la tardor, coincidint també amb la Maria Teresa Encapié. Però abans d'això, volia parlar-vos de la col·lecció MACBA. Estem molt emocionats que podrem fer per primera vegada, dintre d'aquest primer, espero que sigui, primers 5 anys de la meva presència aquí al MACBA i a Barcelona, una reformulació de la col·lecció. Què estem intentant fer? Ja m'heu sentit de vegades parlar de com m'agradaria que el museu fes palès, diguéssim, o prestés atenció a aquelles figures que s'han oblidat. Quines són les formes d'art a les que no posaven atenció dintre de la història de l'art i dintre de la història del museu? Quines són les figures que hem deixat de banda? I en aquest sentit, estic molt contenta que amb les companyes, amb una taula transversal curatorial, estem començant a treballar en formes de poètica i política que mostraran, diguéssim, el diàleg que reflexiona entre les relacions inherents entre obra i el seu context, l'obra d'art i els subjectes que l'envolten, i l'obra d'art i la cultura material que genera. Això què vol dir en termes del que veurem a la col·lecció? Vol dir que veurem una col·lecció presentada d'una manera temàtica, no cronològica, que a més posarà l'accent, com deia abans, en pràctiques que no han estat sempre pràctiques estètiques, que no han tingut sempre l'oportunitat de participar del discurs del museu. Una mica intentant també veure quins elements de canonització de la història de l'art que defendia el MACBA que es poden trencar i tornar-se una revolució dintre d'aquest modus d'operar de la col·lecció. També tindré l'oportunitat, com deia abans, de mostrar obres de nova adquisició que no s'havien vist mai. Sé que teniu moltes ganes de veure peces com ara la Mirta d'Hermissatge i d'altres que heu vist aquí, com la Rosàngela Renaud. Però em fa especial entusiasme, diguéssim, mostrar una de les obres, estava mirant a veure si veia a l'Ester, està aquí, a l'Ester Grau, una de les filles de Josep Grau Garriga, que és un d'aquests personatges oblidat de la història d'art. Ella va fer possible que la presència de Grau Garriga estigués a la Bienal de Sydney el 2011, després de la seva mort, no, és una mica 18, no? 20, perdó, ballant els números, però ell va morir el 2011, veritat? I el que em sembla més extraordinari és la capacitat que has tingut, Ester, de conservar tot aquell llegat que nosaltres en un moment donat hem oblidat. L'obra de Grau Garriga tindrà un lloc d'excepció en la torre del museu i d'altres moments del recorregut de la col·lecció. Però per aquells de vosaltres que no heu tingut l'oportunitat de conèixer en Grau Garriga, que sapigueu que era coetani de gent com el Joan Josep Tarrats, el Ràfols Casamada, Guinovart, Tàpies, etc. I gent també del món textil com l'Aurèlia Muñoz i la Maria Assumpció Raventós. Seguim una mica, com deia abans, amb aquestes col·laboracions que farem a la ciutat. Una d'aquestes, i que em fa especial il·lusió, és portar a Barcelona l'obra de l'artista americana Carrie Mae Weems. Com sabeu, perquè es va presentar a final de l'any passat, farem una exposició monogràfica amb la Fundació Màfrica BR i amb Fotocolectània, i el MAC va sumar aquesta presentació de la ciutat de Carrie Mae Weems amb l'obra Lincoln, Lonnie and Me, una obra de fantasmagòriques en la que l'artista, que com sabeu és una de les artistes més destacades del món de l'art nord-americà i internacional i que va prefigurar, diguéssim, fa 40 anys, molts dels temes que ara som acuciants al voltant de gènere, de la lluita de classes, també de la raça, per suposat, i que ha sigut molt activa durant el Covid en projectes antiracistes i també en projectes de les cures.
molt important aquesta peça que veurem aquí a la capella, en la que es creen unes figures fantasmagòriques quasi bé a una escala humana, en les que tindrem la possibilitat de veure una mena de conversa imaginària, una fabulació també, si voleu, entre Lincoln, la Lonnie Graham, que és una activista molt coetània també de la Kerry May Wins i Kerry May Wins mateixa. Aquesta obra, que es pronuncia Ayou Ka-Ei-Kong, és una fabulació basada en un mite mije. Una de les coses que poder m'heu sentit parlar, les meves companyes estan una mica cansades d'això també, és que hem de començar a pensar com s'ha escrit la història. Que la història, que hi ha una cosa que són els fets que acaeixen i l'altra és la manera que tenim de contar aquests fets. Aquesta manera que tenim de contar els fets de vegades deixa de banda personatges com ara el Grau Garriga o deixa de banda també civilitzacions, comunitats que no han tingut la possibilitat d'entrar en aquestes. La comunitat mije és una d'elles, que a més és un poble que mai ha estat conquerit, i la fantàstica Mariana Botey, amb un grup excepcional de cineastes com el Brian Cross, amb l'artista Dr. Lacra i d'altres, posaran de rellevància aquest mite del rei Congoy i ens serviran o ens donaran l'oportunitat per parlar de mits d'origen, de com podem crear històries que tenen com a trasfons i com a punt de partida una altra epistemologia. En aquest sentit, tindrem una fabulació basada en la història d'aquest rei mije i serà una col·laboració amb el MACBA i el Festival Hacer Noche de Oaxaca, a més de la Universitat de Califòrnia de San Diego, Califòrnia, i estarà comissariada per el Pablo Arrendo com a part que és un dels comissaris d'aquest festival. També una de les altres col·laboracions que tindrem a la ciutat és la relació que establirem amb la UOC i el festival International Symposium of Electronic Arts, que tindrà lloc a Barcelona durant el 10 i el 16 de juny. I nosaltres posarem la nostra part, ens han convidat a fer un encontre de gent al voltant de l'arxiu digital i pensàvem que aquest projecte de la Sahia Ramini podia ser molt important. Són sismografies de lluita, són una base de dades digital de 800 publicacions que es van començar des del segle XVIII fins al 1989, en les que trobem revistes i publicacions periòdiques que parlaven de lluites, de revolucions i de projectes crítics i que ens presenten una visió d'aquests moments de solidaritat, d'aquests moments d'ambició política, d'agència col·lectiva, des de, com deia, el segle XVIII fins aleshores. Serà la peça central que estarà dintre, com deia, del projecte d'ICEA que farem aquí, dels arxius possibles, i estarà a l'abast dels visitants des del juny al setembre. I ja tenim moltes coses, moltes coses. Una de les coses que em vaig adonar ahir quan presentava el projecte a les companyes és que tenim moltes activitats educatives i molts programes públics. Molts d'aquests continuen l'estela de projectes que hem fet abans, alguns rebran alguna modificació, però m'entusiasma dir que per fi tindrem una nova edició del PEI, que es diu On són els oasis, que estarà dirigida per yours truly, i Kaderatia, i també l'artista Kaderatia, que sabeu que és el director artístic de la Bienal de Berlín d'aquest any, i Max Jorge Hindeger Cruz, que és un filòsof i a més és el director de l'Akademie des Kunst des Welt en Colònia.
Això significa no només portar a terme un projecte PEI d'estudis independents com els que hem fet fins ara, sinó crear una col·laboració en xarxa amb altres dues institucions, l'acadèmia i també la Colonie, que és l'espai que Caderàtia va obrir a París fa uns anys i que malauradament va haver de tancar l'any passat. La Colonie Nòmada trobarà a Barcelona un moment de ressorgiment per pensar plegats aquesta visió dels oasis. Els oasis com a espais de resistència, com a espais de pensament, vinculats sobretot en aquesta idea de l'arquipièlag que tenia Eduard Glissant i que a més ens fa pensar, ens fa sentir que hi ha una possibilitat d'entendre el coneixement des de la terra també, del context, que es converteix el context en una matèria orgànica amb la que treballem, a la matèria amb la que escrivim. Aquí els oasis serviran també com a una metàfora del que és un projecte que es preveu amb mòduls autosuficients, però també amb cursos que estan interconnectats i que esperem que no només es dediquin i puguin ser importants per la gent que vindrà presencialment a aquests tallers, seminaris, etc., sinó també a la gent de la ciutat als que volim obrir l'espai. Tot això per continuar a dir-vos que aquest és un moment fonamental per nosaltres, que partim aquí, que volem, si voleu, comencem a volar, comencem a aixecar ales, sobretot dintre d'aquest museu possible. Entenem aquest museu possible com a un camí que hem de fer nosaltres mateixes dintre de la institució, amb les diferents comunitats que ens envolten, que a més, com deia abans, no és una tenda de produir un impuls vanguardista de trencar amb el que existia, ni el d'instituir un impuls conservador que perpetua el que ja s'ha donat, sinó tenir l'efecte per poder tenir cura d'alguna cosa i per fer-li bé, que no sempre és per fer-li créixer. Moltes gràcies per la vostra atenció, queda a la vostra disposició si teniu preguntes. Tenim una fila de zero espectacular amb tots els meus companys, liderats pel Josep Maria Carreter, el nostre gerent, i d'altres que ja coneixeu, i als que agraeixo enormement la seva feina per estar jo aquí, a més de Victòria i Mireia, que ja coneixeu. Però moltes gràcies per escoltar-me i estic aquí a la vostra disposició. Hola, Elvira. Un par de cosas. Veo que, y entiendo que es así, pero que el museo entiende las colaboraciones con otras entidades como fundamental. O sea, por lo que has ido desgranando, todo es en colaboración con. Sí. Y luego, si podías explicar un poquito más cómo va a ser esa transformación de la presentación de la colección permanente. O sea, estamos lo del siglo tal, ¿eso va a ser de una forma inmediata y va a ser de una forma, a partir de cuándo la gente va a ver una presentación totalmente diferente o será progresivo? Será progresivo entendiendo que el momento, y empiezo por esta parte de la pregunta, será progresivo entendiendo que el momento crucial de la colección será la expansión del edificio nuevo y la presentación en aquellas salas de la colección. Pero nos parecía importante que ya desde este año, a partir de julio, pudiese el público ver unos nuevos modos de hacer de la colección. La idea en su momento es romper con la mirada cronológica y empezar a rescatar algunas temáticas que nos permitirán, cuando tengamos ya el edificio terminado, hablar en particular de algunos focos de la colección, utilizar esos momentos, como ahora por ejemplo hacemos con Grau Garriga, para exaltar obras de la colección o otras instalaciones o momentos determinados de la historia del arte que queremos ensalzar, que no hayan tenido lugar anteriormente. Pero igual también nos planteamos la posibilidad de hacer un restagement de algo que se haya producido antes, por ejemplo, alguna exposición, por ejemplo, de las primeras que se vieron en la colección. Cuando tengamos el edificio grande, la idea es presentarlo todo. Y ahora esto es un preludio de lo que puede ser, no ni siquiera lo que será. Y esa idea del preludio, casi como una especie de obertura musical en la que te van dando pinceladas, de lo que va a ser la composición final, es lo que me interesa más de esa presentación. Y lo que decías también en términos de la colaboración, eso es fundamental. Una de las cosas que creo que cuando la gente me pregunta, por ejemplo,
cómo veo Barcelona. Yo la veo como esta especie de red de posibilidades con ese potencial increíble, ¿no? Que nos daría la capacidad de unirnos, ¿no? a esa casi una cierta revolución. No sé si se han fijado que tenemos en el lado del centro de documentación, en una de las paredes hay un graffiti que hicieron, muy bien hecho, ¿no? con unas pinturas que caen. Y pensaba, bueno, fue al principio, fue nuestro regalo de Reyes, de hecho. Y le dije al equipo, bueno, ¿y si lo dejamos? ¿No? ¿Qué pasaría si lo dejamos? ¿No? Creo que uno tiene que estar abierto a la especulación, a la espontaneidad, a veces abierto a cosas imposibles, ¿no? Que es como dejar un graffiti en la pared, si tienen las consideraciones estéticas. Le hacemos las mismas pruebas que les hacemos a todos los artistas que tienen que entrar aquí. No sé si he respondido a todos los aspectos de tu pregunta. Hay una más allá. Hola, bon dia. Bon dia. Mira, volia saber una mica aquesta col·laboració que parleu amb els veïns del MAPBA, sigui el Raval o altres àmbits, cap a on els enfoqueu? Si cap a punts educatius, instituts, universitats, centres d'EGB o àmbits no educatius com podrien ser els propis veïns de peu de carrer dels bars, de fer expansiu i lliscant la cultura que surt del MAPBA. Quina és la vostra proposta en quant a xarxa? Gràcies. Gràcies per la pregunta. No, és molt important recordar que nosaltres ja tenim una relació amb els veïns a partir d'uns projectes educatius. Aquí tenim també a la Tonina Cerdà, si vols molts detalls específics, no? I Tonina, en un moment donat, si hi ha alguna cosa que vulguis comentar, ja m'ho dius. Però sí que és important de dir que nosaltres ja tenim programes, no? Tenim programes des de grups estables de treball, com la cuina, com seminaris i grups que fem amb nens i nenes del barri. Aquesta relació diguéssim, amb grups petits, no? I a més una relació que s'ha establert, jo diria, al llarg del temps, sí que és molt sòlida. El que crec que hem de millorar més en com ens reben com a institució. Jo crec que hi ha una part que sempre hem parlat, que hi ha una part de com comuniquem amb el barri, que és que, diguéssim, que es presenta o es resumeix. Avui el català és que m'està costant una mica. Perdoneu-me. Parlo molt en anglès i després comencen a ballar les paraules. Però això, la qüestió és que hi ha una part de les relacions amb els veïns que tenen a veure amb que només es fan dintre de programes educatius o dintre de programes públics o dintre d'aquests grups establerts de treball, grups de col·lecció, grups com la cuina, grups de treballs amb nens i famílies autistes, etc. I el problema per mi en aquest tipus de relació és que la relació s'ha establert entre els educadors o entre el departament i les famílies que convidem a formar part d'aquests grups. El que voldria és que aquesta relació s'escalés al nivell institucional i poguessin tenir un altre tipus de relació. Allò que deies tu, per exemple, amb la gent de carrer. Com podem fer que la gent de carrer sigui més propera al MACBA? Una de les coses més interessants del projecte dels oficis del Raval, i segurament no diré tant com dirien les meves companyes que porten 3 anys treballant amb ells, és que els nens de l'institut seran els xitxerones de la gent del barri, els portaran a la gent del barri. Fa anys hi havia una proposta de programa públic que es va dir Sala para Salear, en el que els nens invitaven, encara te la pots descarregar, per veure aquesta exposició, i convidaven a veure, tenies una veu diferent que et convidava a veure les obres de la col·lecció d'una altra manera. Amb això vull dir que existeixen molts formats que ja enguany s'han posat de manifest en el que aquesta relació que tu esmenes és possible i s'avança, però que crec que podem fer més a un nivell institucional. I aquí jo no puc proposar, el que puc fer és escoltar.
veure què volen els veïns de nosaltres. L'altre dia parlàvem amb la xarxa veïnal i em deia no tenim espais de lectura i pensava, bueno, tindreu perquè nosaltres farem al nou edifici una ampliació de la plaça que permetirà aquesta habitabilitat, diguéssim, dels espais dels museus que seran espais públics. Llavors, aquest tipus de relació és el que estem buscant, però estem al principi, com diguéssim, d'una nova relació i al principi també d'emfatitzar les estructures, programes i relacions que ja tenim amb el barri. I crec que en això tenim la possibilitat de millorar més, perquè sigui que sigui més conegut el que fem ja d'entrada. Gràcies. Hola, ¿qué tal? El presupuesto de este año, bueno, que lo estaba buscando, no... Sí, seguim amb 11 milions, no? Si no m'equivoco. 10.595.000 euros. Dios mío, tenim menys diners dels que volia, Per actividades? Per activitats, això hauria de demanar-li al Josep Maria, si vols. Josep Maria, vols donar les dades exactes per activitats? Per actividades, exposiciones, digamos, todo lo que no sea... Sí. A veure, per exposicions, o si no, podem fer una suma, però vaja, per exposicions tenim, un segon, uns 600.000 euros, però que això ja ha estat modificat i passarem segurament a una xifra superior que intentarem que arribi als 900.000 euros, intentant tirar d'ingressos extraordinaris i d'altres accions que podem fer al llarg de l'any. Pel que fa, diguem, a programes públics tenim al voltant de 300.000 euros i pel que fa, diguem, a comunicació també... 300.000. 300, sí? I pel que fa a comunicació tenim també una mica menys, uns 200 i pico mil euros en total. Moltes gràcies, Josep Maria. D'acord. Espera, que ha d'arribar al micro. Otro cambio que he visto, que me parece que no has destacado, es el del comité asesor, que también implica un... Eso me parece interesante, ¿no? Sí. Ahir em vaig oblidar i avui m'he oblidat una altra cosa. Gràcies. Sí, em senten, que estic molt contenta i a més estic molt orgullosa que tots han dit que sí immediatament perquè entenen el que volem fer aquí i perquè tenen un amor per aquesta institució, quasi bé el mateix que nosaltres tenim. Gràcies, Roberta, perquè m'havia oblidat. Ens hem oblidat tots. Una de les claus de la col·lecció i una de les claus de pensar què volem fer amb el museu és entrar en converses amb una nova comissió assessora que, a més tindrà un caràcter més holístic. No serà tant només la comissió assessora de compres, sinó que serà una comissió assessora que serà ambaixadora del museu al món i també ens ajudarà, diguéssim, a compartir reflexions, ideologies i també a presentar, per què no, escenaris de programació. Tindrem amb nosaltres a Jessica Morgan, directora de la The Art Foundation, Naomi Beckwith, que és Deputy Director o sigui, Chief Curator, conservadora en cap i subdirectora de Guggenheim. Tindrem també el Martí Manem, que és el director d'Index, de Swedish Contemporary Art Foundation, i també tenim a Shumon Bashar, que és un arquitecte i escriptor que a més ha sigut col·lega meu durant el Soc Council i que considero absolutament una ment brillant. Continua amb nosaltres Chris Dercon, vam decidir que era una oportunitat de també portar el coneixement que Chris tenia dels nostres modus de fer dintre del grup i aquí estic molt encantada que això sigui així. Moltes gràcies, que em sabia completament oblidat d'això. Més ajudes. Va bien. No, va muy bien. Nosotros, com sabeu, ara estem en el moment del bàsic, si no m'equivoco, que s'entrega d'aquí poc. I estem, no sé si sabíeu, però estem en processos participatius, en gran part de l'equip.
començàvem a vislumbrar, no?, com serà sobretot aquesta part, diguéssim, que volem donar al públic, no?, la planta baixa del nou edifici, de la nova ampliació. Nosaltres... Sí, o sigui, nosaltres, una de les... Sí, gràcies. Sí, continua sent 24. Una de les... Estem una mica pensant què farem, perquè, clar, seria l'aniversari el 28 de novembre, no? Seria l'aniversari de l'edifici, de la fundació de l'edifici MACBA, i llavors pensàvem que aquelles dades serien ideals per posar tota la col·lecció a tots els edificis i per fer, com deia abans, aquests moments de focus que seran quasi bé com a petites exposicions temporals al voltant de certes obres o de certes artistes de la col·lecció. ¿Aniversario de cuántos años del edificio? 28 de noviembre. 29, ¿no? Aquí todo el mundo haciendo cuentas. Pregunta trampa. Per Zoom. Vale. Donem pas a les preguntes de Zoom. Donem pas a la Montse Soto, de Ràdio Nacional. Hola, Montse. No et sentim. Espera un segon, que no et sentim. No et sentim, no sé si... M'escoltes ara, Elvira? Ara sí, perdó. Perdoneu. Què tal? En primer lloc, bueno, no ens coneixíem, moltes gràcies per aquesta presentació que has fet. Sí que me gustaría que para Radio Nacional de España nos explicaras si podrías definir o resumir las líneas que has seguido en esta temporada en la que el MACBA pues empieza a volar bajo tu dirección, ¿no? Pues sí, como sabes, nosotros recibíamos de la dirección anterior 2 exposiciones, la de Teresa Lanceta y Cintia Marcele, y pensando mucho en qué reflexión nos ofrecían ambas artistas para pensar, ¿no?, en el futuro del museo, pensaba que era una suerte que fueran 2 mujeres que estaban trabajando alrededor de estructuras que querían romper jerarquías establecidas en términos de raza, en términos de clase y de luchas laborales en el caso de Cintia Marcele y en términos de canon, ¿no?, vinculado en el caso de Teresa Lanceta. Estas dos artistas, junto a María Teresa Hincapié, nos dan lo que decía antes, que me parecía muy significativo del futuro del museo, que es pensar la experiencia como institución, ¿no? Ambas, o sendas diríamos, utilizan la performance o un entendimiento con obras que no se consideraban de primera clase, ¿no?, en el caso del textil, pero también la experiencia fílmica, la experiencia participativa, las complicidades de colaboración, la lucha por un encuentro con la agencia colectiva, que me parecen claves. Eso siempre ha sido importante para mí. Después hay una parte que comparto también con mis compañeras, que es la parte de consideración sobre la historia, ¿no? Es decir, cómo podemos repensar la historia y cómo podemos introducir en una historia que necesariamente tiene que cambiar, por ejemplo, en el caso de la cultura mije, ¿no? Entender la historia y darle un lugar a la historia, a la cultura mije, significa romper quizás con algunos aspectos de la historia de México que conocemos o incluso con la historia universal que conocemos, ¿no? Entonces, ese ejercicio de búsqueda de nuevos mitos, de búsqueda de nuevas epistemologías que hacen posible la relación que tenemos con la historia de una manera diversa, ¿no?, que nos invitan casi a considerar la historia como una experiencia participativa, es también fundamental aquí. Y quizás la última es lo que decíamos antes de las colaboraciones, ¿no? Barcelona es una ciudad inundada de gente creativa, de instituciones maravillosas que han estado durante mucho tiempo manteniendo ese ejercicio de equilibrio, ¿no?, entre lo que son las instituciones oficiales y la contracultura. Y a mí me gustaría que el museo fuese también una especie de magnetófono que va a recoger esa energía y la lleva a diferentes lugares, ¿no? El trabajar, por ejemplo, con Santa Mónica, el CSB
y la WOC, ¿no? En el caso de ISEA, para nosotros es muy importante, pero también trabajar en esas otras colaboraciones con instituciones como Fotocolectania y MAFRE, en el caso de Karen May Win, o con otras de las que vamos a ir haciendo mención en los próximos meses, ¿no? Muy bien, gracias. Gracias a ti. Donem pas també a una altra pregunta per Zoom de Gustavo Pérez, d'Arte Informado. Hola, buenos días, buen día. Hola, buen día, Gustavo, ¿qué tal? Te saludo, enhorabuena por la presentación y te saludo desde Nueva York. Aquí es muy prontito, pero me he levantado para atender la rueda de prensa, tu primera rueda de prensa. Nada, una pregunta muy directa. He visto que vas a contar con dos artistas iberoamericanas, como son Cintia Marcel y Hincapié. Entonces me gustaría saber cuál va a ser la apuesta por el MACBA con Latinoamérica. ¿Vas a seguir, digamos, teniendo esa relación que ha tenido, digamos, históricamente? ¿La vas a continuar, por lo que veo? Si me podrías explicar un poquitillo cómo vas a plantear este tema. Sí, es una de nuestras, yo creo que es uno de nuestros grandes pilares, ¿no? La relación con Latinoamérica. Quizás lo que nos sucederá ahora, que con el trabajo de gente como Max Hindergerkruz, que ha estado trabajando mucho tiempo en Bolivia, y con el conocimiento de nuestras comisarias, por supuesto, alrededor de esas regiones, vamos a tener otro tipo de acercamiento, ¿no? Como has visto, no es solamente la presentación de estas artistas, el año que viene también habrá algunas artistas latinoamericanas, pero también la colección seguirá prestando atención a ese aspecto. Y luego tenemos, por supuesto, junto a nosotros, esas colaboraciones que estableceremos a lo largo del mundo, ¿no? Yo siempre he dicho que mi llegada al museo no podía convertirse en una especie de, bueno, ahora vamos a hacer un montón de exposiciones de gente de todas partes del mundo para convertir el museo en un museo global, o incluso, ¿no?, traer a la colección esos aspectos, sino que teníamos que, como decía antes, y como esperamos pensar desde el museo posible, ver qué existía dentro de la colección, ver qué existen las formas de trabajo que nosotros tenemos para ensalzar otras maneras de acercarnos a la historia, incluso ensalzar una diversidad que existe en Europa quizás, ¿no?, que tiene que ver también con esos otros mundos que tenemos que traer aquí al museo, ¿no? Entonces hay una relación directa que sí, que tiene que ver con esa continuidad del trabajo que se ha hecho con agentes latinoamericanos, artistas e instituciones, pero también abrirlo a otros lugares y a otras regiones a través de focos y casos de estudio. Vale, muchas gracias. Gracias a ti. Vale. ¿Alguna última de la sala, quizás? ¿No? Pues nada, muchísimas gracias por venir y por estar ahí. Gracias por levantarte temprano, los que lo habéis hecho desde tan lejos. Y gracias al equipo, sobre todo a la gente de audiovisuales y comunicación y prensa. Y gracias a todo el equipo MACBA y a vosotros por venir. Gracias.